Distinció per a la defensa dels drets i llibertats constitucionals a Archivo de la Democracia de la Universitat d'Alacant. El Archivo de la Democracia és una iniciativa del Vicerrectorat de Cultura, Esports i Llengües de la Universitat d'Alacant que té per objectiu arreplegar fons documentals escrits, gràfics i sonors de persones o entitats destacades en el món de la política, la cultura o l'economia alacantines, especialment des del final del franquisme fins avui. Per tal d'assegurar la conservació de la memòria documental de la transició política i consolidació de la democràcia en Alacant, perseguint estimular el coneixement de la nostra història i contribuir d'esta manera a l'enfortiment d'una memòria col·lectiva i democràtica. Este projecte va començar en 2004, va comptar amb els primers fons per mitjà de les donacions de l'exdiputat i exconseller Manuel Alcaraz Ramos i l'exsenador i vicepresident del Congrés Josep Bevià Pastor, i s'ha anat nodrint de diferents donacions i compta en l'actualitat amb més de 112 subfons de gran interès. Tomàs Salvador Vives Antón, nascut a Elx el 5 de gener de 1939, és catedràtic de Dret Penal i va ser vicepresident del Tribunal Constitucional. Membre de la carrera fiscal, va ser també un dels impulsors de Justícia Democràtica, l'organització de jutges i fiscals que es va oposar al franquisme. L'1 d'octubre d'enguany, l'Institut de Drets Humans de la Universitat de València li va atorgar el primer Premi Yering en reconeixement a la seva trajectòria com a jurista distingit per la seva contribució doctrinal a la defensa dels drets i llibertats fonamentals i pel seu treball professional en els tribunals i, a més, a les més altes institucions de l'Estat, que li va ser lliurat pel president de la Generalitat i la rectora de la Universitat de València, posant en valor el treball d'aquest important jurista valencià com a valedor de la Constitució que va contribuir a assentar les bases del modern dret penal.